ONU Habitat, una agencia de Naciones Unidas, ha otorgado a la ciudad de Barcelona la sede de la Secretaría de la Alianza Global de los Operadores de Agua. Hemos estado de acuerdo el alcalde y yo que es mejor no tratar de explicar las siglas, porque es muy complicado, pero es mejor que entiendan ustedes que se trata de una oficina que va a hablar y que va a gestionar y que va a tener como sede Barcelona, de una agencia, de un programa de Naciones Unidas, precisamente que se va a dedicar a un tema tan importante como el agua. El agua no solamente es un derecho humano, que así lo concedimos desde nuestra política, sino que es además un factor de desarrollo. Sin agua no hay posibilidad muchas veces de desarrollar, muchas no, siempre no hay posibilidades realmente de desarrollar muchas de las actividades económicas fundamental para el desarrollo de los países. El proyecto de ubicarlo en el Hospital de San Pau es un lujo a todas luces de estar en un sitio que es un patrimonio para la humanidad, que es una joya arquitectónica, que es un símbolo del modernismo. El grup a Sant Pau reforça la nostra proposta, convertir aquest conjunt modernista, de l'art modernista, aquesta ciutat modernista dins de la ciutat de Barcelona, en un espai únic que desenvolupa un projecte cultural innovador i internacional, amb vocació de donar resposta als reptes del segle XXI. L'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau aspira a reunir, per tant, en el recinte històric, organismes, iniciatives, institucions, actors internacionals, nacionals i locals que treballin en els àmbits de la sostenibilitat, l'educació, la recerca i la salut, en el sentit més ampli i internacional possible. Des del Govern de la Generalitat, com no podia ser d'altra forma, estem molt satisfets d'aquest èxit. Volem agrair a tothom que ho ha fet possible la seva col·laboració. Nosaltres doncs, vàrem començar a treballar aquest projecte que ens va arribar des de Sant Pau, vàrem posar-lo en comú amb l'Ajuntament de Barcelona, ràpidament vàrem estar d'acord, però ens faltava un element cabdal, que eren els recursos. I haig de dir que el secretari de Cooperació Internacional va mostrar una comprensió i sensibilitat immediata, i el senyor Gonzalo Robles, doncs, després d'una conversa que va tenir primer amb el conseller Pelegrí, després amb mi, va dir, escolta, nosaltres apostem per això, i crec que gràcies a tots aquests esforços i gràcies a aquest esforç i a aquesta implicació del secretari general i del govern de l'Estat, doncs avui podem, com deia al principi, treure pit. Nosaltres gastem poca aigua en aquesta ciutat, jo crec que sempre hi ha hagut una col·laboració extraordinària públic-privat, hi ha hagut sempre aquest partenariat que ens posa també com a model i com a exemple, i això ens permet anar pel món pues explicant determinades coses i ser capaços, a més d'això, aplicar-ho a noves tecnologies i explicar la necessitat de la sostenibilitat i explicar pues, aquestes coses que fem pel món, de que nosaltres fem aquesta aposta de ciutat intel·ligent i que el futur va per aquest camí. Jo crec que és molt important, i tenir pues, una entitat com aquesta és importantíssim. Te n'adones de la importància del que som i del que hem sigut i del que hem de ser, no? I per tant jo crec que podem estar orgullosos si tots tirem en la mateixa direcció, com deia aquell i ja no el cito més, doncs som imbatibles, i això exigeix lideratges. En aquest cas tenim un lideratge compartit, Generalitat, Estat i la ciutat de Barcelona, i jo la veritat com a alcalde avui em sento especialment feliç. Moltes gràcies a tots vostès. Thank you.